Però en què fallo? Oh, el miedo dels amos. No volem dir res de l'infant del que parla aquest home. Endragona sense saber, s'afanya perquè sí. Si no parles, parlaràs plorant. No, pels déus, que sóc vell, no em maltractis. De seguida, que li lligui les mans. Trist de mi, per quina raó? Què vols saber? Aquest infant del que parles, li has donat tu? Li vaig donar. M'havia d'haver mort aquell dia. És el que et passarà si no dius el que cal. És molt més segur si en raono, que em perdo. Aquest home sembla estar cercant a llargs. No, ja he dit fa estona que li vaig donar jo. D'on l'havies tret? Era teu o el vas robar? No, meu no, l'havia rebut d'algú. De quin d'aquests ciutadans i de quina llar? No, en nom dels déus, nostre amo, no indaguis més. Ets mort si he de repetir la meva pregunta. Doncs era nascut a la casa dels Laios. Era esclau o de llinatge reial? Ai, que ja sóc al punt terrible dels déus. I per mi escoltar. En tot això ho escoltarem. D'ell era fill, deien, però la que és dins, la teva dona et pot dir millor que ningú el que hi ha. És ella la que te'l va donar? Justament, senyor, Amb quina intenció? perquè el fes desaparèixer. Una mare pobra. Per por dels mals oracles. Quins? Que havia de matar els seus pares, corria la veu. Aleshores, per què el vas retraure amb aquest vell? Per llàstima, nostre amo. Per llàstima, nostre amo. Vas creure que se l'emportaria a una altra terra, d'on ell era fill, però ella el va salvar, per a les més grans desaventures, perquè si ets el qui ets mal enfadat. Ai, les, així tot era veritat. Ai, les, així tot era veritat. Ai, i que et vegi aquí una altra vegada, ja que avui sóc nascut dels qui no devia ser-ho. Sóc unit als qui no devia ser-ho. I assassí dels qui no podia matar.